Contes clàssics. El bol de fusta. Hi havia una vegada un nen que vivia en una caseta a la vora del mar, amb la mare, el pare i l'avi. Cada dia el Vailet i l'avi passejaven per la platja. L'avi, que havia sigut mariner, sempre explicava històries sobre aventures fabuloses que havia viscut en llocs estranys i llunyans. Al nen li encantava sentir-les. Malgrat tot, a mesura que passava el temps, l'avi s'anava fent gran. Els ulls se li enterbolien, no hi sentia gaire bé i li tremolaven les mans. Quan seia a taula a l'hora de menjar, a vegades la sopa li queia de la cullera. La mare es bofegava i feia que no amb el cap veient aquell desgavell. Un dia, a l'avi, li va caure tot el bol de sopa sobre la taula. Va rebotar fins a la falda de la mare. Després, a terra, i es va trencar. La mare, que s'havia escaldat amb la sopa calenta, es va alçar d'un bot i es va posar a cridar. Mira què has fet! Quin desastre! Ja no estàs en condicions de menjar amb nosaltres! El pare va estar d'acord que ja n'havien tingut prou de la potineria de l'avi. Des d'aquell moment, van posar una tauleta en un racó de la cuina perquè l'avi hi mengés tot sol. I per assegurar-se que no trenqués més plats, van decidir fer-li un bol especial. Dit i fet, mentre el nen l'observava encuriosit, el seu pare treballava al taller fent un bol de fusta. Ja estava tot a punt perquè l'avi pogués seure a la tauleta del racó. I allà, tot sol, menjava amb el seu bol de fusta. El pare i la mare li donaven l'esquena, però el Vailet no li treia els ulls de sobre. Li podia veure les llàgrimes als ulls, assegut allà tot sol amb el seu bol de fusta. Però el pitjor encara havia d'arribar. Per més que li supliqués, l'avi ja no volia anar a fer aquelles passejades diàries a la platja. I el pitjor de tot era que l'avi ja no volia explicar històries tampoc. De fet, l'home ja no volia fer gairebé res. Un vespre, mentre el pare i la mare estaven fent el sopar i l'avi seia al seu racó sense molestar ningú, els pares es van adonar que el nen no hi era. El pare i la mare es van posar a buscar el seu fill i la sorpresa va ser que el van trobar treballant al taller. Estava fent un bol. Un bol idèntic al que havia vist fer el seu pare. Li van preguntar per què el feia. Faig vols perquè tu i la mare els feu servir? La mare i el pare es van posar a riure. Però, fill, nosaltres no necessitem menjar amb cap bol de fusta. Nosaltres no ho embrutem tot, com el teu avi. El nen va fer un somriure innocent. No és pas per ara. És per quan sigui gran i vosaltres sigueu vells i us hagi de posar al racó. Llavors el nen va agafar el bol que tenia a mig fer i va anar a ensenyar-lo a l'avi. El pare i la mare es van quedar glaçats. De fet, es van posar blancs, no sabien què dir. Es van mirar avergonyits. Ara sabien el que havien de fer. Mentre el nen ensenyava a l'avi el bol a mig fer, el pare i la mare van entrar a la cuina. La mare va agafar l'avi de la mà, li va fer un petó i el va dur fins a la taula del menjador. El pare, que estava parant taula, també li va fer un petó i el va ajudar a seure a la cadira. Fins a la fi dels seus dies, l'avi va fer tots els àpats amb la família. Mai no el van fer tornar a menjar en un bol de fusta. Ai, senyor! I ves per on, el pare i la mare ja no s'enfadaven si vessava la sopa o trencava algun plat. Però el millor de tot va ser que l'avi i el nen van tornar a gaudir de les seves passejades vora el mar. El Vailet el feia molt feliç que l'avi tornés a explicar-li totes aquelles històries i a l'avi encara el feia més feliç explicar-los-hi. Pel que fa al bol de fusta que el nen va deixar a mig fer, el van posar a la lleixa de la llar de foc perquè tota la família sempre el pogués veure i admirar.